Bona tarda. La Diputació de Barcelona ha presentat el nou catàleg de serveis als alcaldes de la nostra comarca, del Vallès Occidental, amb un pressupost que supera els 54 milions d'euros. A partir de l'oferta prevista en aquest catàleg, ara els ajuntaments presentaran les sol·licituds que es valoraran tècnicament per la Diputació i finalment es concediran els ajuts. D'altra banda, el mateix president de la Diputació s'ha compromès a fer front, per la part que li correspon, a les destrosses que van provocar les ventades d'ara fa un mes. Ho expliquem de seguida. Abans, però, volem conèixer la resta de l'actualitat. Ho fem en el següent sumari. Jordi Ballart reuneix 1.200 persones al recinte firal en l'acte de presentació de la seva candidatura a l'alcaldia pel PSC. Ballart ha rebut el suport del primer secretari del partit, Miquel Iceta. Les escoles Bressol d'Iniciativa Social estan en risc d'extinció per impagaments de la Generalitat. A Terrassa n'hi ha 3. Totes han hagut de retallar en personal i sou. Ja està tot a punt per a la mitja marató de diumenge. L'organització ha tancat la inscripció en uns 3.600 atletes. Ha augmentat la presència femenina i els corredors locals. Com dèiem, la Diputació de Barcelona ha presentat el nou catàleg de serveis als alcaldes del Vallès Occidental. A partir de l'oferta prevista al catàleg, ara els ajuntaments presentaran les sol·licituds que es valoraran tècnicament per la Diputació i, finalment, es concediran els ajuts. El president de la Diputació de Barcelona, Salvador Esteve, ha explicat aquest dijous al vespre als alcaldes del Vallès Occidental el suport econòmic i tècnic que destina la Diputació a la comarca. Esteve ha presentat el nou catàleg de serveis del 2015 amb un pressupost de 54,5 milions d'euros, un 80% del qual està destinat a programes locals d'atenció a les persones, al desenvolupament econòmic i al foment de l'ocupació. La presidenta del Consell Comarcal del Vallès Occidental, Pepita Pedraza, ha demanat un esforç a la Diputació per fer front a les destrosses que van provocar les ventades d'ara fa un mes i Salvador Esteve s'hi ha compromès. Aquest any, com que hi ha hagut les ventades extraordinàries que van haver el dia 9 de desembre, que ha generat una problemàtica important al territori, que en alguns municipis ha fet una destrossa molt important en el patrimoni natural, que s'ho miri amb bons ulls. Hem de saber quin és el muntant total per establir-ho. No és una quantitat fixa, sinó que mirarem d'arribar tan enllà com puguem, mirar si també hi ha altres administracions hi poden col·laborar i entre tots fer un esforç per arribar al més lluny possible. A partir de l'oferta prevista al catàleg, ara els ajuntaments presentaran les corresponents sol·licituds que es valoraran tècnicament per la Diputació i finalment es concediran els ajuts. Jordi Ballart ha presentat aquest dijous al vespre la seva candidatura a l'alcaldia davant 1.200 persones. Amb el suport de tot el socialisme, Ballart ha desgranat un llarg discurs en el que ha parlat des de la regeneració de la política general als reptes més locals. Les pròximes eleccions municipals del mes de maig seran les primeres que Jordi Ballart es presenta com a cap de llista del Partit dels Socialistes. Sota el lema Valentia per als nous reptes, l'actual alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, reuneix 1.200 persones al recinte firal en l'acte de presentació de la seva candidatura a l'alcaldia de la ciutat pel Partit dels Socialistes. Amb la presència dels dos alcaldes socialistes que ha tingut la ciutat, alcaldes de ciutats veïnes i suport del primer secretari, Miquel Iceta, Ballart ha desgranat un llarg discurs en el que ha parlat des de la regeneració de la política general als reptes més locals. El candidat socialista s'ha erigit com a impulsor d'una nova política més transparent, pròxima al ciutadà que afronta els problemes reals i lluita contra la corrupció. Un tarannà amb cultura de pacte i millora de la participació, amb un missatge per a les noves formacions. I el que farem plegats amb totes aquelles persones que s'hi vulguin sumar, que vulguin aportar idees i que vulguin treballar per fer-les realitat. Nosaltres, amigues i amics, no només podem. Nosaltres podem, nosaltres ho estem fent i ho farem. Nosotros podemos, lo hemos hecho y lo seguiremos haciendo. Es demostrable lo que nosotros estamos haciendo. Solo podemos, lo estamos haciendo y lo continuaremos haciendo. Pel que fa als aspectes més locals, Ballart ha parlat de la limitació dels mandats dels alcaldes als 10 anys, de l'obligació de complir amb els programes electorals o de fer signar als regidors un compromís amb la ciutadania. La primera promesa és que Terrassa no retallarà en despesa social. El candidat socialista ha fet una crida perquè a les eleccions municipals es voti en clau terrassenca
malgrat que algú les vulgui utilitzar com unes eleccions primàries. Perquè hi ha qui creu que els ajuntaments poden ser instruments molt útils per a les estratègies de partit o d'estat, per a maniobres de partits. Volen utilitzar-los i volen posar-los al servei d'objectius que no tenen res a veure amb els municipis. El proper maig el que estarà en joc és Terrassa. No Catalunya, ni Espanya, ni Europa. Terrassa, només Terrassa, la nostra vida, la vida dels nostres fills, el dia a dia, el nostre futur i el de tots. Jordi Ballart va arribar a l'alcaldia de la ciutat en substitució i de la mà de Pere Navarro, que va renunciar a l'alcaldia el novembre del 2012 per anar a les eleccions al Parlament. Llicenciat en Ciències Polítiques, milita al PSC des del 1996. Va ser regidor durant 7 anys, amb responsabilitats a Imatge i Comunicació, Presidència, Participació o Solidaritat, entre d'altres departaments. Les pròximes eleccions municipals al mes de maig seran les primeres que Jordi Ballart es presenta com a cap de llista del Partit dels Socialistes. El primer secretari del Partit dels Socialistes, Miquel Iceta, ha aprofitat el seu suport en la presentació de la candidatura de Jordi Ballart per criticar l'avançament d'eleccions a la Generalitat anunciada pel govern de Convergència i Unió. Per Iceta, aquesta convocatòria forma part d'una estratègia d'engany al ciutadà. Per la seva banda, l'alcalde de Terrassa i candidat del PSC a l'alcaldia, Jordi Ballart, ha aprofitat per reivindicar la celebració d'unes eleccions municipals exclusivament en clau terrassenca. Estem amb un nou fracàs, amb un projecte que, a més, tendeix a enganyar la gent perquè no es pot substituir un referèndum sobre la independència per unes eleccions. Per tant, des del nostre punt de vista, no és una aportació positiva. Correm el risc d'encetar una campanya electoral de 9 mesos en un país que ja ve d'unes eleccions anticipades, les anteriors. No creiem que sigui bo. Intentarem fer el possible que aquestes eleccions siguin el que són les eleccions municipals, i intentarem evitar que hi hagi interferències interessades i que algú tingui la temptació d'aquestes eleccions puguin ser les primàries d'unes altres que hi ha data i que seran al setembre. Per tant, sobretot, el que intentarem és que siguin en clau local i que es parli del que la gent interessa a la ciutat. Canviem de tema. Avís de les escoles bressol d'iniciativa social que estan en risc d'extinció per impagaments. A Terrassa n'hi ha 3. No cobren la subvenció de la Generalitat des del curs passat. Ara rebran la meitat d'aquell curs. Totes han hagut de retallar en personal i sou. Moltes tancaran. S'han unit en una coordinadora per reclamar els deutes. Eina és una de les 3 escoles bressol d'iniciativa social que hi ha a Terrassa. És a dir, són de titularitat privada, però tenen accés a una subvenció de la Generalitat perquè són cooperatives sense afany de lucre. Les altres 2 són Plançons i Petit Príncep. Entre les 3 escolaritzen 97 nens i nenes de 0 a 3 anys. El govern català no els hi paga la subvenció compromesa des del curs 2013-2014. D'aquell curs, ara contempla una partida per cobrir una mica menys de la meitat de la quantitat estipulada, 300 euros per alumne i any. Per al curs 2014-2015 no s'ha obert cap línia de finançament. El deute només en aquesta escola puja a uns 42.000 euros. Els impagaments han obligat a molts d'aquests centres a fer retallades de personal i sou. Això ja fa 3 anys que vam tenir una retallada important de sou, totes, i el següent pas ha sigut que persones que teníem de suport, sobretot a l'hora del migdia, ja no els podem tenir, amb la qual cosa ens suposa que totes fem moltes més hores. D'altres s'han vist obligades a incrementar les quotes que paguen els pares i en alguns casos, malgrat tot, es veuran obligades a tancar. El fet que vas puixant quotes en el moment de crisi actual, doncs clar, hi ha molts pares que ni que hi treballin tots dos poden cobrir segons quin tipus de despesa, no? I clar, l'escola bressol comença a ser un luxe per molta gent. A tot Catalunya n'hi ha 214 escoles bressol d'aquestes característiques que s'han unit en una coordinadora. Aquest divendres a la tarda es reuneixen a Barcelona per programar accions conjuntes, fer soroll i reclamar els deutes. Per al regidor d'Educació, Manel Pérez, aquest impagament és un exemple més de la deslleialtat de la Generalitat vers altres nivells de l'administració. Unilateralment hi ha hagut una administració, com en aquest cas ha sigut la Generalitat, que ha plantejat o ha actuat amb una deslleialtat institucional, doncs eludint tot tipus de responsabilitat amb un tram educatiu
en el qual l'Estatut d'Autonomia, l'EC o la Llei d'Educació de Catalunya, doncs situa els nivells de competències i de responsabilitats a cada escola que li pertoca. La partida per a les escoles Bressol d'Iniciativa Social ha passat de 9 milions al curs 2011-2012 a 3 milions al 2013-2014 i ha desaparegut totalment dels comptes de la Generalitat en l'actual exercici. I no deixem les qüestions relacionades amb l'àmbit educatiu. Millorar l'expressió oral, la dicció i la concentració a través d'un programa de televisió. Se'ls va ocórrer als professors de l'Escola Sant Llorenç del Munt. La iniciativa ha tingut molt d'èxit entre els alumnes. Es tracta d'un projecte paral·lel a la matèria curricular dels estudiants per reforçar precisament el llenguatge i l'expressió. Alumnes i professors de l'Escola Sant Llorenç del Munt han posat en marxa el seu propi programa de televisió en directe. Es diu Sallo TV i és un projecte paral·lel a la matèria curricular dels estudiants per reforçar el llenguatge i l'expressió, així com la dicció i la concentració, a més d'introduir-los en el món dels mitjans audiovisuals. Aleshores vam pensar que fer un programa de televisió podria ser una manera de treballar les diferents tipologies de text i d'utilitzar el llenguatge oral com un mitjà de comunicació per aprendre el català. Amb l'ajuda i coordinació dels mestres, els estudiants s'encarreguen de forma rotatòria de les diverses seccions del programa, que van des de les notícies a un experiment científic, passant per la previsió meteorològica i felicitar els companys pel seu aniversari. Molt contents, molt engrescats i no cal ni anar darrere seu a dir vinga, va, que us... No, no, d'ells surt la voluntat de portar-te a l'activitat perquè els agrada molt. Entre els alumnes, les opinions són diverses i cadascú té la seva pròpia motivació. A mi m'agrada Sant Llo TV perquè així la meva família i els meus companys podrien veure. Sempre estic nerviosa, però el que faig és posar-me les mans darrere i llavors em tranquil·litzo una miqueta. Sant Llo TV s'emet cada dues setmanes en el circuit intern del centre, gràcies a la tasca dels alumnes de cicle mitjà i superior. Posteriorment es penja a la pàgina web de l'escola on les famílies ho poden consultar. La plataforma d'afectats per la hipoteca de Terrassa ha aconseguit aturar el desallotjament que s'havia de fer aquest divendres per ordre judicial d'un habitatge del carrer Icària, número 58, del barri del Roc Blanc. Una comissió judicial s'ha presentat a les 10 del matí per tal de procedir a l'execució del desnonament. Després de parlar amb la regidora Lluïsa Melgares i amb membres de la plataforma d'afectats per la hipoteca, han decidit ajornar l'operació. De moment, la família, formada per dos adults i un menor que vivia en aquest pis, podran seguir ocupant l'habitatge propietat del Deutsche Bank, almenys fins al dia 22 de maig. Entretant, s'intentarà negociar una possible sortida al problema com la cessió per part de l'entitat financera d'un lloguer social. D'altra banda, també aquest matí s'ha aturat un altre desnonament previst, en aquest cas al carrer Tarragona, al barri de Sant Pere Nord, d'un pis propietat del BBVA. La família que l'ocupa té de marge fins al 19 de març per marxar o bé arribar a un acord amb el banc. Obrim els esports parlant de la mitja marató. Tot és a punt ja perquè aquest diumenge se celebri una nova edició d'aquesta popular cursa esportiva, la 16a edició. L'organització ha tancat ja la inscripció, concretament amb 3.600 corredors. Si fa no fa, és una xifra semblant, idèntica a la de l'any passat. 3.600 corredors en aquesta mitja marató de Terrassa, mitja marató i també la Santi Centelles. Ja està tot a punt per al tret de sortida de la 16a edició de la mitja marató de Terrassa de diumenge. Aquest divendres s'estaven fent els últims preparatius a l'hotel Don Càndido, on a partir d'aquesta tarda acollirà la Fira del Corredor. Els participants, doncs, podran ja retirar el seu dorsal, tot i que hi ha temps durant dissabte. L'organització ha tancat la inscripció en uns 3.600 atletes, similar a la de l'any passat, entre la cursa de 21 quilòmetres i la Santi Centelles de 5. Ha augmentat la presència femenina i el nombre de corredors locals, però no s'ha arribat a la xifra dels 5.000 participants, com esperaven, tot i allunyar-se en el calendari de la mitja de Granollers. Per això els responsables de la mitja ja pensen en tornar a col·locar-la el tercer cap de setmana de gener. Hi ha un públic que és fidel a Granollers, un públic que és fidel a Terrassa. Per tant, no és que hàgim guanyat més gent, no. Vull dir, tenim els mateixos corredors que l'any passat, per tant,
no ha millorat res. Probablement el plantejament no l'hem fet correcte, tornarem l'any que ve a fer-ho al tercer diumenge. El cartell de participants és d'autèntic luxe, encapçalat pel campió d'Espanya de marató, Carles Castillejo. Entre l'atleta barceloní, Abderrahim El Jafari, que va ser el guanyador de l'any passat, el salmantí Rafa Iglesias, i el català Nacho Cáceres, l'organització espera batre el rècord de la prova en possessió de Cáceres des de fa 4 anys, amb 1 hora, 3 minuts i 55 segons. La nòmina de si em permets l'expressió, de corredors internacionals i bons és àmplia. Esperem que puguem millorar la marca. Jo diria que aquest any un dels objectius que teníem establertos era millorar la marca establerta tant amb homes com amb dones. Els atletes que venen són atletes internacionals, per tant esperem que passi. En l'apartat femení, l'olímpica Vanessa Veiga és la principal favorita de la victòria i podria fins i tot disputar el rècord que té Ken Sawabi des del 2004. Diferents grups de cultura popular i la nova mascota de la mitja animaran la festa atlètica durant el recorregut. I també el diumenge, en aquest cas a la tarda, tenim futbol a l'estadi Olímpic. A partir de les 5, el Terrassa rep la visita de l'Europa, equip que ocupa la zona alta de la classificació. És una oportunitat més pel conjunt de David Pirri per intentar, amb la victòria, aconseguir entrar entre els 4 primers de la classificació. El Terrassa Futbol Club depèn de si mateix per entrar en llocs de play-off descens i aquest diumenge guanya l'Europa a l'Olímpic en la jornada que enceta la segona volta de la competició. Precisament el seu rival ocupa l'última plaça que dona dret a disputar la promoció i els de David Pirri estan a només 2 punts. Serà de nou un examen per a l'equip agarenc, que no està traient bons resultats amb els equips que encapçalen la classificació. Després de perdre amb la Pobla de Mafumet i d'empatar amb el Rubí, és obligatori sumar els 3 punts. El tècnic del Terrassa, però, no vol parlar de play-off i només pensa en mantenir el nivell futbolístic dels últims partits. L'important és estar en el play-off al final. Ara, bueno, és important, és anecdòtic. Anímicament i moralment a los jugadores le puede venir bien, pero de qué sirve meterte y luego al final no estás. No me preocupa el resultado, lo que me preocupa es el juego. El juego te va a llevar al resultado, y si nosotros hacemos un buen juego estaremos muy, muy, muy cerca de ganar. David Pirri espera un partit molt tàctic amb una Europa que esperarà al darrere per sorprendre el contraatac. Tot i això, confia en el factor afició per ajudar l'equip. Bueno, yo creo que la plantilla muchísimo mejor, ¿no? Que la gente esté con ella, pero yo estoy muy contento con la afición a principio de temporada y mucho más ahora que viene más gente. Yo espero que sí que venga gente, que venga a apoyar al equipo, que venga a disfrutar del juego. Yo creo que es pasar una bonita tarde de domingo viendo a fútbol y viendo al equipo de tu ciudad. Y además pienso que lo que proponemos es bonito y no se ve en la categoría. A ver si la gente que viene pues, se lo podemos brindar con una victoria. Juli, lesionat, i Sergi Pérez, sancionat, són les dues úniques baixes per rebre l'Europa. Després de la cessió d'Eric Ayala, alcaldes de Montbui, i el fitxatge de Romo pel Masnou, l'últim en abandonar la disciplina del Terrassa és el davanter Geri, per incompatibilitat amb els entrenaments. S'ha incorporat al Premià. David García Rossell serà l'encarregat de dirigir el Terrassa Europa, que començarà a les 5 de la tarda i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. Cartell d'autèntic luxe al Campionat de Catalunya Absolut Open Internacional de Natació que arrenca avui. Les instal·lacions del Club Natació Terrassa acullen per 8è any consecutiu aquesta competició amb la participació de 560 nedadors. Està garantida la presència de gran part de l'equip espanyol absolut. L'equip agrenc, que participa amb 50 nedadors, té dipositada moltes esperances en aquest campionat i espera penjar-se un bon número de medalles. Les opcions més clares de podi passen pel terrassenc Albert Puig i també per les cares noves d'aquesta temporada, Héctor Monteagudo, Juan Francisco Segura i Carmen Herrero. Les proves de relleu també són propícies per a la collita de medalles del natació. Usando un poquito como comparativa el campeonato de España en corta, creo que somos bastante mejores en piscina de 50, por el tipo de nadador que tenemos o con los que trabajamos, y con estas incorporaciones todavía se ha acentuado aún más, ¿no? Que son todos muy especialistas de piscina larga. Entonces creo que será las opciones de medalla, teniendo en cuenta los últimos años, no de este campeonato, será alta, o tiene que ser alta. O sea, yo les he explicado antes que nos tenemos que autoexigir, ¿no? Independientemente de que vengamos cansados o vengamos en un momento de carga, no tiene que ser una excusa para no ser competitivo, sino dejar al club y el nivel que tenemos como tiene que estar. Yo no me he fijado res. He vist el llistat que ja el nivell de competició serà alt i més amb la meva prova dels 200 estils, que bueno, venint del Campionat d'Espanya vaig quedar quart,
els tres que van quedar sobre davant meu estan aquí també. Ara no sé com estan ells, jo estic molt cansat, però bueno, això no és excusa per donar-ho tot. Aquest cap de setmana pren protagonisme l'hoquei sala, aprofitant l'aturada de la modalitat d'herba. Comença el Campionat de Catalunya en categoria masculina. Els primers partits comencen avui divendres. L'Atlètic, un cop més, surt com a màxim favorit a poder revalidar el títol. Aquest divendres es dona el tret de sortida a la temporada d'hoquei sala en categoria absoluta amb els primers partits del Campionat de Catalunya masculí. Els primers enfrontaments del grup A seran l'EHC Júnior i el derbi entre l'Atlètic i el Club Deportiu Terrassa al pavelló de Can Sales. El del Club Egara divendres es juga l'Egara Atlètic 1952 i l'Egara 35 Rimes, els primers del grup B. El gruix de partits, però, es disputaran al llarg de dissabte i diumenge. En total són 10 els equips participants. La competició es comprimeix en tan sols dos caps de setmana, ja que la final tindrà lloc el 25 de gener a Can Sales. Els dos primers classificats de cada grup lluitaran per les medalles. Una edició més, l'Atlètic surt com a gran favorit a revalidar el títol. El Campionat de Catalunya absolut en categoria femenina no començarà fins al 24 de gener. D'altra banda, diumenge es disputaran les finals juvenils d'aquesta competició. L'última jornada tindrà lloc dissabte. La final en categoria masculina serà al pavelló del Club Egara a la 1 de la tarda, mentre que la final femenina serà a Can Sales a les 2. Una exposició al NACTEC, al Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya, reivindica el paper de les publicacions de les colònies industrials. Són revistes, butlletins i fulls parroquials. La majoria reflectia la vida quotidiana de les colònies, però algunes marcaven tendència política o religiosa. Una d'aquestes pertanyia a l'empresa terrassenca Safil. Sol i Xent, l'Estel, Són petits, El brugit de l'ametlla, El crit... Són revistes que es publicaven en algunes de les colònies industrials que hi havia repartides per Catalunya. Ara una exposició itinerant que recull una quinzena d'aquestes publicacions arriba al Museu de la Ciència. Són revistes, però també butlletins i fulls parroquials. La majoria reflectien la vida quotidiana de les colònies. N'hi ha dues, però, que traspassaven els límits de la colònia perquè marcaven ideologia. Sol i Xent escampava l'ideari catalanista d'Eusebi Güell i la revista de Cal Pons difonia el pensament religiós del propietari. Entraiem de com vivien, quina era la vida quotidiana, quins eren els interessos i les relacions entre amos i obrers, entre amos i treballadors, la mateixa interconnexió entre els habitants de la colònia, realment ofereixen una perspectiva diferent, nova, de com coneixíem les colònies fins ara. Les revistes exposades són de diversos punts del país, especialment prop dels rius com el Llobregat, el Ter o el Tordera. Una d'aquestes colònies pertanyia a una empresa terrassenca. Hi ha la de la Safil, que és l'única empresa llanera que tenia en propietat una colònia, la colònia Santa Maria, abans d'arribar a Ripoll. Per tant, en tant que colònia, la Santa Maria tenia la publicació que pertanyia a la Safil, per tant, a Terrassa. La inauguració aquest dijous ha estat presidida pel director general d'Arxius, Museus i Patrimoni, Joan Pluma. El comissari de l'exposició, el periodista i historiador Xavier Martí, també ha presentat el seu llibre Colònies i veïnats industrials a la comarca de la Selva. Doncs amb aquesta exposició arriba ja el moment d'acomiadar l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Recordin, poden seguir l'actualitat a Canal Terrassa Vallès, també a la ràdio municipal i per internet a les xarxes socials i també al portal terrassadigital.cat. Només desitjar-los que tinguin bona tarda, que passin molt bon cap de setmana, que vagi molt bé la mitja marató i, sobretot, si hem de fer cas als homes del temps, cal abrigar-se perquè farà fred. A reveure, bon cap de setmana.